Bé, bon dia. Comencem el judici contra la diputada Eulàlia Reguant. Culpable. Senyoria, recorda què vam dir de dissimular una miqueta? Deixi almenys que llegeixi de què se l'acusa. Tiene razón. Perdone. Siga, por favor. Comencem el judici contra la diputada Eulàlia Reguant per desobediència greu a l'autoritat per negar-se a contestar a l'acusació popular exercida per Vox. Culpable. Que me he adelantado otra vez, ¿verdad? Bueno, pero vamos, que si la acusación es de Vox... Ja, però abans de declarar-la culpable, l'acusada té dret a rèplica. Llavors... Vale. Es que me quema el martillo. Venga, adelante, señora Reguant. Poca cosa a dir. Tret que, com es pot veure, estem davant d'un judici que és una pantomima. La sentència ja ha estat escrita abans de començar. Pero bueno, ¿en qué se basa para manifestarse en tales términos? Le recomiendo, jovencita, que mesure sus palabras, ¿eh? Però si ja han filtrat la sentència al mundo! No, señorita, no haga caso lo que dice la prensa, porque en esa sentencia falta la condena por mirar el móvil en la sala, que seguramente está penado. Deme un minuto, por favor. Talleu, no és bona. A veure, se suposa que la justícia és imparcial i, a més, vostè no està seguint el guió. A ver, bonita, si me paso la justicia por los huevos, ¿por dónde crees que voy a pasarme el guión? Mira, Eulàlia, que el teu sketch no el farem, però segur que tot l'equip del Polònia es solidaritza amb tu per no contestar Vox, eh? Què és això? Bé, no tot l'equip. No m'ho puc creure. Què tal, Eulàlia? Com es posa, això que t'obliguin a fer un pas al costat? Home, president, vol dir que està bé, això d'alegrar-se de la inhabilitació d'una companya? Potser hauria de reflexionar una mica. Vaja, potser tens raó. Ja hi he reflexionat.